Bona vesprada. Seguim amb les xerrades falleres que hem organitzat des de la Falla Oeste durant aquest confinament a través d'Instagram per a continuar d'alguna manera parlant de falles i fer un poc més amena aquesta situació. I ho anem a fer parlant de lo que més ens agrada als fallers i falleros, que és parlar sobre la festa. En aquesta tercera xerrada anem a parlar amb Borja Lorente, artista faller de falles infantils, i en concret artista de la nostra falla infantil per al 2020 que veurem a la plaça quan la situació ens ho permeta. Abans de començar, agrair-vos a totes i a tots les preguntes que ens envieu. I recordeu-vos que durant el directe també podeu llançar les vostres preguntes a través d'Instagram i anirem llegint-les i contestant-les. Anem a buscar a Borja i anem a connectar-nos. A veure. Muy buenas, Borja. Buenas, ¿qué tal? Molt bé, com va per ahí? Pues mira, així estem, tancats, com Ahí tots. estem, no? Bueno, per a qui no conega encara Borja, anem a dir que ell és un artista faller, en concret el nostre artista faller per a falla infantil d'aquest 2020, ve d'una ciutat tan fallera com és Alzira i és faller també d'una de les comissions històriques de la ciutat. A més, està plantant ja falles en comissions de València i Alzira, o farà Dénia i també el podrem veure per Alacant. Així que anem a començar a veure la xerradeta esta, què tal. Ens han arribat moltes preguntes, però vull que comencem sobretot parlant de la situació en la que estem vivint ara amb el coronavirus des del punt de vista d'un artista i un faller, clar. Entonces, volíem començar. Un artista corre a poques hores de traure falla al carrer, a pocs dies de veure la pantalla. Tu corres aquesta notícia de s'ajornen les falles sense saber què passarà, sense saber res més? Pues, la veritat és que quan ho vaig veure me vaig quedar que com tot el món, vull dir, no t'ho acabes de creure. Vull dir, jo aplegava del taller, no sé exactament l'hora que seria, suposo que serien sobre les 7 o les 8 de la vesprà. I venia del taller d'estar ultimant perquè, de fet, vosaltres crec que el dia següent veníeu a per falla. Correcte, sí. I estàvem, pues, això, preparant tonteries i trastos d'última hora i aplegues a casa i tu veus en la tele i no sé, era com... Això, les falles no poden suspendre-les, vull dir, és impossible. Això no ho pot tocar ningú. Però Clar, mira, perquè en aquest moment ningú sabia el tamany de lo que era això, era una grip que venia des de Xina, però ningú sabia com anaven clar, és les que falles. realment no sabíem la gravetat que era. Vull dir, Clar. i també pues, la distància ho veiem tot com molt lluny i a nosaltres pues, que ens té que plegar això, és impossible. Clar. Però bueno, després la realitat és la que és. Sí, i partint d'ahí, perquè clar, tu com a artista, com penses que això va afectar, o sigui, retardar l'inici d'aquest exercici faller 2021, això com afectarà als tallers de les falles? A veure, afectar-los els afectarà negativament perquè positivament és impossible, però no sé tampoc quin tipus de solució n'hi ha. Vull dir, el mal ja està fet. Vull dir, per desgràcia, però l'únic que n'hi ha que mirar són solucions, però solucions no a llarg termini, solucions ja. Correcte. Perquè al cap i a la fi nosaltres està clar que és la festa, però vivim d'això, vull dir, vivim de la festa. Correcte, No. al final l'element principal de les falles és la pròpia falla, no? Entonces, Sí. també les comissions, sense saber què poden fer durant este any, no poden planificar absolutament res. Aleshores, suposo que això, traslladat als tallers, és encara encara més greu que per a la falla, diguem. Sí, a veure, jo sóc faller, vull dir, sóc faller de tota la vida. Aleshores tinc la part positiva i la part negativa, o les dues parts positives, per dir-ho d'alguna manera. Però saps perfectament que està clar que un faller no minxa de la falla, ¿vale? Però sí que viu en la falla. Correcte. Vull dir, jo crec que a un faller que li lleven les falles li toca la corfa, però d'una altra manera. Vull dir, però s'ajunten sentiments... Vull dir, però les dues parts se volen fer. Però, clar, des del punt de vista de nosaltres, depèn, la teva economia i tot depèn d'això. Aleshores, pues, fot més encara. Clar, perquè tu ara mateix en aquesta situació, o els artistes, com plantegeu aquest exercici en el taller? Com ho plantegeu? Quina idea teniu? Jo, quan va passar tot, la veritat és que
van passar com uns dies o unes setmanes de transició de no saber on estàs. Vull dir, està clar que tu antes de falles te fas previsions i pots idear coses o pensar per a l'any que ve. Però sempre està el que tens la setmana fallera pel mig, en què les falles se cremen i com que canvies el teu xip canvia. Vull dir, ja estan cremats, ja han passat els premis, s'han donat premis, t'ha anat bé, t'ha anat mal, i això condiciona, com sempre. Però, clar, al no donar-se aquesta setmana, el teu plantejament inicial ja varia. Vull dir, ja d'entrar, el plus de contratar-te per veure la teua faena d'enguany es limita que sols s'han vist els ninots d'exposició. El taller, correcte. Vull dir, pues, això, Condiciona molt, no? Sí, clar, tens que tindre la sort de que les falles també vulguin continuar. Jo, per exemple, quan passa això, en vosaltres també ho vaig fer igual. Jo vaig agarrar les meves 5 falles i es vaig tocar per telèfon. Jo la meva intenció era continuar en totes i, per sort, per a mi, les 5 també volien continuar. O sigui, que per aquesta part vaig tindre sort, però jo el que es vaig plantejar, jo us vaig dir, a veure, xics, la situació és la que és. Vosaltres no sabeu els fallers que aneu a tindre, però jo necessito saber alguna cosa, perquè jo tinc que menjar d'això. Entonces vaig dir, necessito que me feu un pressupost de mínims, arriesgat, però és que tens que agarrar-te a algo i dir-me, si te'n gastaves 10 i ara te'n vas a gastar 7 o 6, dis-meu, perquè jo a dia d'avui tindré que buscar-me una altra falla. Entonces jo, per exemple, he tingut sort perquè va haver una falla de torrent que va vindre a buscar-me i el meu pressupost l'he pogut tancar en una falla més. Però, clar, també és arriesgat, perquè és que vosaltres no teniu ni idea. Vull dir, a la falla, està clar que la crisi aquesta no és sols sanitària, després vindrà una crisi de treball, que ja estem tenint-la, i una crisi social també molt gran. Vull dir, les prioritats de la gent canviarà. I, òbviament, la falla, per molt que t'agrada, si no tens per menjar, te la vas a llevar. Correcte. És que la cosa és això, perquè les comissions tampoc no sabem les coses que anem a poder fer durant aquest exercici i, clar, les previsions, pues, el que tu dius, és que fer un pressupost de mínims a la baixa i anar tirant a veure què ens diuen. Perquè sí que és de veres que, per exemple, sent les falles és un dels col·lectius més nombrós, no? I que més economia també genera al voltant de la festa. Penses que ara deu de ser el moment d'unir-se falles, fallers, artistes i fer força per a que el treball de l'artista es reconega d'alguna manera, ja siga per part de la Generalitat o de l'Estat, d'alguna manera, en ajudes o subvencions? Ara és el moment, no? Que ara és el moment per la situació, però també és molt trist que tinguem que plegar a una situació així perquè ens unim. Vull dir, és de fer-s'ho mirar, també. Personalment, o sigui, com a opinió meua. No, la veritat és que sí, perquè... Però sí, és que, vull dir, és que tens que fer alguna cosa. Vull dir-te, si tu no tens fallers, no tens ingressos. Perquè està clar que la falla funciona com una empresa. Encara que no traiga un rèdit econòmic, però sí que trau un rèdit en festa, en gent, en pagant els pirotècnics, als de la xaranga, als artistes. Vull dir que no sols és el nostre... Vull dir, està clar que a nosaltres els afecta, però afecta a molts col·lectius de la festa, indumentària i tot el rotllo. Exactament, perquè anava a dir-ho, la falla és el que diem, la festa genera molta economia en artistes, en indumentaristes, música, és el que tu dius, després vindrà una crisi forta, però bueno, n'hi ha que fer un pressupost de mínims a que siga, per a donar aquesta tranquil·litat d'alguna manera. I també és de veres que potser quan t'aplaçaren les falles, ens tiraven tots les mans al cap, en plan, tratant-los de locos o de a saber què. En plan, què han fet? Han tocat les falles. Però conforme estem plantejant molt les coses a dia d'avui, vull dir, hem vist que no ha sigut ningú desgavell. Això anava a preguntar-te, tu penses que van tardar massa en suspendre-les? O va haver poca previsió? O era impossible fer altra cosa també? Jo puc donar-te la meva opinió d'algú que no té ni punyetera idea de com funcionen aquestes coses. Jo supose, o vull pensar, que ells les coses no les feren a mal, perquè està clar que si pensem des del punt de vista econòmic, doncs a veure, dic jo que voldríem protegir les falles i la festa i tot el rotllo. Tampoc té molt de sentit deixar-les començar un tros i parar-les, perquè econòmicament tampoc hauran tret molt de trellat. Vull dir, jo vull pensar que el que estem mirant, vull dir, és que ha sigut tot
molt precipitat, però en general, vull dir-te, tu sabies que en Xina estava passant el que estava passant i després a lo millor ho veies molt lluny, però després ha vingut Itàlia, que la tens al costat i dius, hòstia, què Lo està tenim passant així. així? I Claro. després ha vingut així i és en plan, pues bueno, fallos podran tindre, ja te dic. Jo no voldria veure'm en la situació que estan ells, perquè No, vamos, no, el està clar. marró és guapo. Està clar. Perquè, claro, ara també es planteja un altre problema. Bueno, problema o cada un ho veurà d'una manera, però ara tu què penses que es tindria que fer? Perquè cada poble va celebrar les falles en una data. Penses que s'han d'unificar o cada un Mira, pel seu compte? jo pensé que lo que n'hi ha que mirar és lo millor per al col·lectiu, tant per a fallers, com per a artistes, com a indumentaristes, com a tot. ¿Vale? El problema principal ve que s'ha deixat molt de la mà a cada poble fer lo que vulguin, vull dir, a nivell municipal. Però també és de veres que tampoc té molt de trellat. Vull dir, jo parlo com a artista, ¿vale? A mi ara mateix en València m'han dit que se van a plantar les falles, ¿vale? En València tenen la sort de que l'Ajuntament subvencionava una part important del monument. Ara, degut a lo que ha passat, l'Ajuntament de València ha incrementat la subvenció. Hasta ahí tot bé, perfecte. Per tant, què passa? Pues dius, bueno, si es gastaven 10 en la meva falla i ara subvenciona el 50, a l'any que ve tindran 5.000 euros de la subvenció d'enguany i a lo millor poden treure 5.000 euros i la falla pot continuar el pressupost. A lo millor allí estan salvats. Correcte. Per exemple, en Dénia quin tipus de subvenció teniu? En Dénia tenim la subvenció fixa, que és la que rep cada comissió, i després els premis tenen un tant per cent, però la subvenció és fixa. De moment... Però va arreglo, per exemple, va arreglo a monument? Pense que no. El premi sí que va, depèn del premi, però pense que no. És que ara no ho sé segur. Subvenció serà el millor arreglo per a associació cultural o alguna cosa així. Vale? El conveni que té l'Ajuntament. Que no es dedica principalment al monument. Correcte. Vull dir, en Alcira, per exemple, tampoc n'hi ha res. Vull dir, crec que enguany han tret una cosa, però, vamos, que tampoc és una meravella. Vull dir, crec que és hasta per a falles grans. En les falles infantils, per exemple, no entrem. O sigui que jo, en el meu cas, me toca. Però, bueno, el que vinc a dir-te és, en València diuen el que diuen. Que se van a fer en juliol, o quan se puguen fer, tindran la subvenció i tot el rotllo. Partim d'aquesta base. En València, jo tinc 2 falles. Dic, toca, doncs mira, podré plantar 2 falles. Però si ara en Alcira no tenen subvenció, o en Dénia tampoc, i no tenim diners per monument, i no feu falles, jo com a taller, com a empresa, si no tinc diners en plan suficients per pagar un lloguer o per pagar un autònom, tocaré a València i li diré, mira, que com a vosaltres l'Ajuntament vos cobreix un tant per cent, me pareix molt bé, però és que com les altres no tenen un duro, per desgràcia, jo no puc plantar-vos. Per tant, per molt que en València vulguin fer en un poble sí i un altre tampoc, el que tenen que fer és que des d'un punt en comú s'organitzen, perquè jo com a artista depenc de diversos. Vull dir, si a mi uns me diuen que sí i els altres me diuen que no, jo no vaig anar després a Hacienda o a qui me demane el que tinga que pagar. Sí. Mira, és que en València sí que tinc falles, però com en altres pobles no, per favor, deixa'm que te pague jo la part proporcional o baixa'm el lloguer, arreglo els meus ingressos. Vull dir, clar, no. No se va fer. Clar. Entonces, per tant, vull dir, mesures, sí, me pareix perfecte que se prenguen totes les que vulguin, però en un punt en comú, un punt en comú que beneficia a tot el món, no a cada municipi. Ja, això serà difícil perquè les falles sempre anem un poc per lliure, però la veritat és que realment té prou lògica. Anem a parlar un poc sobre el teu ofici i ens han enviat algunes preguntes, a veure que les miré per així. Esta, per exemple, que ens diu: quan va néixer la teva passió de dedicar-te a ser artista faller i quina ha sigut la teva trajectòria? Pues a veure, com t'he dit abans, jo he sigut faller de sempre. Vull dir, crec que tenia 2 anyets i m'apuntaré a la falla del barri. Entonces, què passa? Pues jo, com aquell que diu, des de ben xicotet he mamat el monument perquè, per sort, en la meva falla és un dels eixos principals, per no dir el més gran. Nosaltres som una falla que tenim molta cultura per el monument.
per almenys un sector gran. N'hi ha un altre sector de la falla, pues, Com com tot. totes les falles. Però jo crec que des d'ahir, pues, d'anar al taller, de visitar la falla i tot el rotllo, pues jo vaig, pues mira, vestit de que te pica el gusanillo, per dir-ho d'alguna manera. Claro. I a partir d'ahir, pues jo suposo que és com si diguem, el detonant per a voler fer falles. I vaig començar en Alzira, en una falleta molt humil, en l'avinguda Luis Sunyer, que tingueren la valentia d'agarrar-me sense haver fet absolutament res. I, bueno, vaig tindre sort. També vaig treballar el meu, però, bueno, Claro. he tingut sort. El primer any també vaig guanyar, després el segon any allí també me van començar a agarrar i jo crec que poquet a poquet, pues, Vas fent camí. com tot, vas fent camí, te van veient i per sort no me puc queixar. Pues mira, hi ha una altra pregunta que a relació d'esta que pense que queda bé. Que com es planteja un artista muntar-se en taller propi? Perquè, clar, no és una decisió fàcil, supose. Pues com tu planteges, jo crec que per moltes coses, o sigui, per molt que vulguis plantejar-te-ho, no vas a treure trellat, vull dir, jo ara mateixa dius, bueno, pagui un lloguer de 300 euros, 400... Parla al principi, a lo millor dius, tens això, tens lo altre, tens no sé què, i per molt que te facis la teua taula d'Excel i t'apuntes, madera, corxo, fressat, llum, aigua, vull dir, és que no t'ho pots... Vull dir, és molt relatiu. Vull dir, és tindre un poc de paciència i molt d'esforç. Sí, claro. Vull dir, al final, pots... Jo me lo guiso, jo me lo como, però tens que anar fent i tirant-me d'una cosa, d'una altra i ajudant-te perquè és complicat. Clar. Mira, el president també m'ha deixat per així una altra pregunteta. A veure, és esta, sí. Esta. Cuéntanos un poco sobre la falla que portem. ¿Crees que es una falla para competir para el primer premio? Chan. Pues a veure, la falla d'Imaginarium va sobre la imaginació. Vull dir, el centre de la falla o la part principal són uns abuelets, un d'ells està fent xovets per als nets i tot el rotllo, i ells serveixen com, no sé, els avis al cap i a la fi són el primer, o dels primers records, no? Pense jo que van lligats a la imaginació d'un xiquet. Són en els que més temps passes en la teua vida, els que te conten les primeres històries. Entonces va un poc així, partir sobre pues, la infància, la imaginació i sobre el futur, un poc. Sí. Xiquets que somien o que imaginen el que volen ser de majors. Un vol ser pirata, un altre vol ser astronauta, un altre vol ser veterinària, una altra princesa, un altre un príncep, vull dir, i tot versa sobre això. I lo del primer premi, això és un poc, no? Això no està en les meves mans ni en la vostra, però, òbviament, jo sempre que faig alguna cosa ho faig per a fer-ho bé, primer que res, i si guanyem, que sempre és el que es vol, pues és lo principal, vull dir-te. No, clar. Jo sí que he de dir que des de la falla, bueno, la gent en què hem parlat, la veritat és que la falla sí que ens agrada molt. És una falla molt xula, és una falla molt completa i la veritat és que ja tenim ganes de que passi tot això, no?, per a poder voler al carrer a veure com es veu, no? Però la veritat és que pinta molt xulo. A veure, vaig a buscar una altra pregunta, que és aquesta també. Què significa per a tu plantar per primera volta en Dénia i fer-ho en secció especial? Pues per a mi plantar en Dénia me mola molt, per el simple fet de que jo, antes de ser artista faller, he sigut un friqui falles empedernit. Vull dir, crec que encara ho soc, potser en menor medida, perquè la veritat és que ja no tinc tant de temps per això, però no sé, jo sempre... La revista Actualitat Fallera suposo que la coneixeràs. Sí. Jo soc molt de comprar mi Actualitat Fallera. Entonces, pues això, pues jo què sé, tota la vida veient pues, la Falla Oeste, la Falla Centro, París Pedrera, Baix la Mar, vull dir, sempre les veies i dius tu, hòstia, que guai, que no sé què. Perquè, clar, Alzira i Dénia també són unes poblacions que a nivell de monuments són molt,
són molt semblants. Vull dir, Sí, sí. és un nivell prou alt. Mm. Entonces, vulguis o no, pues, la tens com un referent de que pues, quan passen falles, Sendra Digital la fas xas, pues, mirant i ses falles. Sí. Sí. Entonces, pues mola que te toquen Esos para dies plantar en després de especial. falles que tots entrem ahí a veure el cendra, a veure les falles de cada poble, no? Sí. Ara, una altra pregunta així per a la gent que igual no el coneix massa. Com s'organitzeu en el taller? Vull dir, tu eres artista, però modeles, pinten, o com s'organitzeu en el taller? A veure, jo, per exemple, eh, cada any és un món. Jo he tingut uns inicis i ara treballo d'una altra manera. Jo al principi, sóc sincer, el que sé fer ara no sabia fer-ho. Era una època, jo també vaig entrar després de la crisi. Vull dir, en els tallers, pues, la veritat és que tampoc ensenyar a un crio, pues, en pocs puestos t'agarraven, la veritat. Entonces, jo quan vaig començar, la veritat és que a mi m'ha ajudat moltíssima gent. Va vindre a pintar-me gent com Bernard Román, Joaquín Rubio, no sé, professionals molt grans i al principi la veritat és que m'ha ajudat moltíssima gent, dels quals he après molt. Clar. Entonces, a dia d'avui, el taller funciona de diferent manera. Sí que és de veres que la part artística, com pot ser rascar el suro o pintar, la majoria ho faig jo, però sí que és de veres que en quant a donar de gota, empaperat, o coses puntuals com és modelar digital, algun disseny, o inclús pintura, sí que tinc col·laboracions per a coses que jo encara a dia d'avui se me fiquen així perquè no m'atrevisc a fer-les. Però bueno, en el pas del temps suposo que aniré deprenent i sí, home, no? ja m'emmeu jo més. I els resultats també estan ahí, no? Perquè hem de dir que en Alzira este any també has guanyat els dos premis de ninot indultat, no? Les dues seccions més grans. I en Deni has quedat segon. I, bueno, segon, no n'hi ha premis, però en la segona puntuació... Per un punt o alguna així, no? A un puntet, sí, de Mario Pérez. I aquesta és la pregunta que ens envia Àlex sobre això, sobre o sea, com ho veus tu, el resultat? Pues a veure, jo voldria haver guanyat, que tinc que dir. Que ser políticament correcte a mi tampoc m'agrada. Sí que és de veres que respecte la feina dels demés, òbviament. Vull dir, són professionals com la copa d'un pi. Sí, podria haver guanyat qualsevol, això està més clar que l'aigua. Sí. Però te quedes en la d'això de dir, joder, quasi preferís perdre per 5 punts que per 1, no? Claro, dir, és com, joder, tio, no me jodas. Claro, per un punt. No, la veritat és que este any pues, el nivell estava molt alt i sí que és de veres que molta gent, ja t'ho van dir, que molta gent va quedar molt content en el teu ninot, no? I sempre n'hi ha dos ninots que poden estar ahí i trobo que estaven en totes les quinieles, així que estem supercontents també. Ja no pel premi, sinó pel ninot. Sí, no, però per lo menos ja estem ahí, no? Vull dir, el que parlem tu alguna vegada que altra, la Falla sí que és de veres que ha tingut èpoques de que ha tingut ninots bons que no han estat i tot el rotllo, per lo menos ara dius, bueno, hem perdut perquè en queda segons, però almenys estem ahí. T'han valorat, com cregues que t'han valorat? No sé si bé ni mal, l'arreglo a cada persona és un món, però per lo menos dius, toco, un segon, algo. Sí, sí. I tu com a artista, o sea, a l'espectador que vaig a veure la Falla quan m'ho deixen plantales, en què vols que es fixe? O què vols que preste més atenció? A mi m'agradaria que la gent se fijara en lo que no es veu. I tu diràs, què és lo que no es veu? I és en plan, lo que costa de fer. Perquè la gent que va a veure-la no té, parlant en plata, ni punyetera idea de com es fa. Claro. I tal vegada n'hi hauria un poc més de respecte, de cultura per el monument, si se sabera com se fa. Perquè hi ha molta faena, vull dir-te, n'hi ha gent per tot, això també n'hi ha que dir-ho. Però tu vas a per una falla que està molt xula i potser n'hi ha un badallet en un puesto no sé què, no sé quantos, i és en plan, ai, és que té un badall ahí, és que... Anem a buscar el fallo, no? I és en plan, joder, és que potser fa sol, saps? És de corxo, el corxo s'unfla, vull dir... No sé, m'agradaria que les falles les vegueren un poquet de respecte. Jo penso que això també, igual tindrien que tindre els falleros i les falleres més cultura també sobre el que és la falla, no? Perquè som els primers, igual que estem, no tots, però n'hi ha molta gent que som els primers que estem buscant el fallo. Jo ja no me centraria sols en els fallers, perquè al cap i a la fi, sí, està clar que vull dir, no sols els fallers tenen dret a saber què és la festa. Vull dir-te, els fallers deurien de saber-ho ja de per si al ser fallers. Per lògica. Sí. Però des de a nivell d'educació, vull dir, una festa, o sigui, un col·lectiu
com és el dels artistes fallers i altres del sector que tenen... O sigui, són patrimoni, vull dir... Correcte. Hauríem de, a lo millor, ja no dic una assignatura, perquè és parlar molt d'això, però un poc de tradicions o algo nostre, vull dir, algo que és nostre, que és únic, que està protegit i que és tan important a nivell econòmic i a nivell cultural, hauria de tenir més repercussió a nivell d'educació. Tu hauries de preguntar-li a un xiquet i un xiquet a lo millor hauria de saber com se fa una falla. Vull dir, perquè a lo millor no eres fallero perquè en el teu poble, jo què sé, en el teu poble no n'hi ha falles, però hauries de sentir que les falles també són teues, perquè és la teua cultura, perquè és la teua història. Sí, la veritat és que és una bona idea això que planteges. Jo l'he sentit alguna volta també, però bueno, és una bona idea. A veure, el president mos envia esta pregunteta, el president infantil, Julio. Si vendrás a montar tú la falla, sea la fecha en la que sea. I això ho pregunta perquè en Dénia, de moment, s'ha plantejat que siga en la mateixa data que les fogueres d'Alacant. Com ho veus? Tindrem que fer lo impossible. Vull dir, està clar que si se fan, se tenen que plantar. Vull dir, nosaltres tenim un contracte i el contracte estava fet per a que se plantaren en falles. Però vull dir, òbviament, a nivell moral, o sigui, tens que anar sí o sí a plantar-la. Vull dir, òbviament, tinc que anar, o sigui, que estiga tranquil, que encara que no dormo una nit, jo aniré, però que me prepare la Coca-Cola per si acas, per si tinc que estar tota la nit sense dormir. Mira, ens envien una altra pregunteta, trobo que és des d'Alacant. Quines sensacions tens de començar enguany a les fogueres d'Alacant? Pues jo què sé, no ho sé. La veritat és que és com t'he dit antes, és algo com Dénia. Vull dir, al final ho veu sempre com que guai, algun dia, que xulo, que no sé què. I ara ho tens, però sí que és de veres que en Alacant me passa algo molt curiós, que és que no l'has començat. Vull dir, la tinc firmar i tinc clar més o menys el que vull fer, però és que encara no... Estàs en terra de ningú, de dir... Jo, per exemple, parlen de la foguera prou, però és en plan, ¿cómo lo llevas? ¿Cómo esto? ¿Cómo lo otro? Y es en plan, al final te sa mal, perquè els dius, ¿cómo lo llevo? Pues igual que hace un mes. Vull dir-te, tinc el taller per de ninots, no me poden servir el corxo, perquè no poden, vull dir, no perquè no vulguin. I està tot com molt parat de dir, i te sa mal, perquè dius tu, joder, al cap i a la fi tenen il·lusió i tenen d'això. Jo tinc molta il·lusió, jo tinc moltes ganes d'aplegar a Alacant, però sí que és de veres que la situació està fent que a lo millor no ens centrem tot el que vulguem en la feina perquè no podem treballar, però estic segur que quan es puga li arrearem fort i ja veurem en plan com el camí més il·luminat, en plan de dir, ja està ahí, ja està ahí. Bueno, lo important és que, mira, poquet a poquet, ja t'has clavat ja les places més importants, no? Diguem, tant de fogueres com de falles, que això, pues, a dia d'avui pensa que ja és un logro gran. Sí, no, la veritat és que sí. Sí. Vaig a fer-te l'última pregunteta que mos envia, i és, a veure, pensaves fa uns anys codejar-te amb artistes com Mario Pérez, Gallego o Estela? Jo, passant de què? Jo, que no t'he sentit. Vull dir, jo ara mateix ja... Mira, vaig a fer-te un exemple. Quan jo vaig plantar... O sigui, jo soc faller de la falla dels Patrons d'Alzira, ¿vale? Quan jo vaig plantar la meva primera falla a l'Avinguda Luis Úñez d'Alzira, jo recorde que, clar, era una falleta, pues, humil, no tenia molta cosa, entonces jo què passa? Pues anarem a plantar-la, m'acompanyen les meues amigues i plantarem la falla. Però, clar, la plantarem i a lo millor a l'hora de la mascleta ja havíem acabat. Llavors ens en tornarem a la falla. I estàvem plantada la infantil de la meva falla. I qui era l'artista de la infantil de la meva falla? Gallego. Entonces, era en plan, me recordo que el meu cosí li ensenyava fotos. Mira, el que ha plantat el xiquet, no sé què, no sé quantos, i jo me moria la vergonya. Jo, no ho haig que quan ensenyar-li a este home, això. I jo, la veritat, que ni en el millor dels meus somnis m'ho haguera imaginat. Vull dir, enguany, per exemple, en Alzira, era en Gallego, que no tenim que dir qui és. Bernardo Estela, que tampoc tenim que dir qui és, i Mari Carmen Camacho, que la seva pintura parla sola.
Mm. ¿vale? Entonces, es en plan, disculpa, vull dir-te, jo, me passaven les fotos i a lo millor veies a Gallà, que agarrava i te ficava una foto i fa nivelón en Alcira. I veies el meu ninot en un cantonet i dius, hòstia puta, que guai. O sigui que la veritat és que és supercontent. Jo, mira, no m'ho haguera imaginat mai. Mira, mira, nos pregunta la madre del presidente, ¿te planteas en un futuro hacer fallas grandes? No, De momento, ¿no? no. Mira que no me desagraden les falles grans, però Mm. sí que és de veres que jo, el, el, la, el caràcter que jo tinc o la meva mentalitat a lo millor està molt més encarar a un públic infantil que a un adult. N'hi ha que a lo millor se li dona millor encarar les coses a una crítica més satírica i tot el rotllo, però jo no me veig. A banda de que també pense és que una falla gran, a dia d'avui, a lo millor Sí, sí, d'ací claro, claro. uns anys, si tot va bé, a lo millor fem aquesta entrevista i me dius i com te sents tu de plantar una falla gran? I jo, pues, vull dir-te, a dia d'avui no m'ho plantege, perquè jo la veritat és que dels meus 3 metres d'infantil jo no passo, Ja ho jo tenim bé, no? Ja ho tenim bé. me pujo una escalereta i ja ho tinc més que bé. Pues bé, jo per la meva part dir que ha estat una xerrada molt interessant, que des de la Falla Oeste t'agraïm que hagis participat així amb nosaltres un ratet i que tenim moltes ganes de veure la falla del carrer, quan ens deixem plantar. Molt bé. Jo molt agraït de que hàgiu comptat amb mi i res, paciència i salut. Pues sí, Esperem que això passi quant antes i que puguem estar tots ahí a tope quan fem toqui. falles, fem falles. Pues sí. Exacte. Pues bé, Borja, ens veurem. Molt bé, vale. Vinga. Adéu. Moltíssimes gràcies. Adéu. Adéu. Bé, pues fins així la tercera xerrada que hem fet en Borja. Dir-vos una vegada més que gràcies per estar així, xerrant amb nosaltres i sobretot quedant-vos a casa per a acabar ja en el virus este. Dir-vos que demà canviem d'horari. Serà a les 7:30 perquè tenim entrevista amb Luis Palacio de Palacio i Serra, que són els artistes de la Falla Gran, i l'entrevista la farà el nostre faller David Ochoa. Així que demà a les 7:30 ens veiem així. Deixeu-nos les preguntes i anirem contestant-les demà. Gràcies.